Bé, doncs BC Negra és el festival de literatura negra de Barcelona. Jo crec que un dels més importants que hi ha al país a nivell europeu. Aquí venen gairebé 100 autors i autores de tot el món. És 12 dies en què la ciutat participa a tots els nivells de la literatura, de les narracions, de diferents aspectes culturals, al voltant d'allò que sempre és un misteri que sempre s'anem preguntant de què és la literatura negra, no? Doncs aquesta recerca de la resposta és el que fa que BC Negra sigui un festival tan popular. Bé, nosaltres cada any intentem fer un festival que sigui diferent, no? Intentem no repetir coses, llocs diferents de la ciutat, sempre hi ha un leitmotiv que és diferent, en aquest cas és de la ciutat amagada, en el sentit de les coses que amaguem perquè no volem que se sàpiguen o que ens hem oblidat que hi són a la ciutat. I el nexe és una miqueta doncs, les dobles vides, la doble moral, la figura del traïdor, la figura del monstre. Doncs això seria una miqueta el que va envoltar moltes de les taules. I aquest any el que hem fet és portar autors fora del gènere, que és molt fronterer, com és el fantàstic, com és el gòtic. Sempre tindrem la Mariana Enríquez o la Mònica Ojeda, que són autores que no són estrictament de novel·la negra, però que sí que són interessants. A veure, jo crec que la literatura negra ja no es pot parlar que sigui un boom perquè portem des de l'eclosió de Mankell i després de Larson que realment la novel·la negra el que fa és configurar una miqueta el mainstream de la literatura, és a dir, crec que ara el problema és fer un llibre que no et diguin que és novel·la negra, no? A casa nostra, doncs, jo crec que cada any venen autors i autores molt interessants, s'estan fent coses molt diferents, crec que s'està sortint una miqueta del realisme, molt de cànon, molt de cliché, i s'està apostant per barrejar el gènere amb altres opcions. Per exemple, un cas és un dels millors autors que tenim a casa nostra, el Marc Pastor, que fa una mena de novel·la negra, però és una novel·la fantàstica sense cap tipus de problema, no? Doncs jo crec que aquest et dona una vessant bastant positiva del que estan fent. Bé, o sigui, la meva opinió sobre les llibreries, hi ha una part més emocional i romàntica, són llocs de resistència i són llocs on quan vas i t'agraden els llibres tenen coses meravelloses que et canviaran la vida. O sigui, sempre anar a una llibreria és un lloc molt especial. Crec que la feina que estan fent de repensar-se i renovar-se, que la llibreria sigui un lloc de trobada, un lloc on passen més coses que comprar o vendre llibres, és molt important. El fet que jo crec que a vegades hi ha llibreries que deixen de tractar el llibre com un producte de consum, sinó com una eina d'alguna cosa que ens uneix com a comunitat. I jo crec que el futur en aquest sentit. Com a festival i des d'un punt menys romàntic, jo sempre crec que és necessari crear un circuit. La novel·la negra funciona perquè té un circuit, i un circuit significa festivals, llibreries, editorials, autors, crítics, mitjans. Si tot funciona, aquest circuit funciona gairebé independentment de que en els millors llibres del país surti alguna novel·la negra alguna vegada o no. És indiferent perquè tenim lectors, tenim llocs on es venen llibres i tenim unes editorials que estan disposades a apostar. Els festivals, i aquest festival en concret, tenen molt clar que tu vas a veure què passa a BC Negra, vas a sentir un autor, l'autor t'agrada, no el coneixes i et compres el llibre, i si t'agrada compraràs més llibres, i aquí les llibreries tenen molt a dir.